Bé, doncs bon dia a totes i a tots. Gràcies per ser aquí i gràcies als periodistes i personals que estan seguint aquesta roda de premsa des del seu ordinador, des del seu lloc on puguin. Ens trobem avui aquí per diverses entitats i campanyes i xarxes de la societat civil per expressar doncs el nostre posicionament envers el desarmament nuclear i envers la propera conferència d'estats part del Tractat de Prohibició d'Armes Nuclears i la nostra demanda específica que farem sobre el govern espanyol perquè hi acudeixi. Ens acompanya, com veieu, doncs, una taula potent de persones representants de diversos espais associatius. Tenim la Carme Sunyer, presidenta de Fundipau, tenim la Teresa Fortuny, membre del Centre de l'As, tenim en Francesc Simó, president de Greenpeace Espanya. Tenim en línia la Laura Alonso, que és membre de WILF, de la Lliga Internacional de Dones per la Pau i la Llibertat d'Espanya, i també membre de la campanya estatal de Razones. Tenim el Luca Gervasoni, que és el president de la FIDE.cat, i tenim el Miquel Carrillo, que és membre de la Junta de la Coordinadora d'Organizaciones para el Desarrollo. I tenim també tindrem una salutació de la directora d'ICANN, de la campanya internacional ICANN, Beatriz Finn, que hagués volgut ser amb nosaltres online, però avui mateix està viatjant cap a Viena i, per tant, doncs, li era absolutament impossible per horari coincidir, però en qualsevol cas ens ha enviat aquesta salutació i aquesta obertura, diguéssim, que us passem a continuació i després continuem amb l'hora de premsa. Hi, my name is Beatriz Finn. I'm the executive director of the International Campaign to Abolish Nuclear Weapons. And I will just give a few brief remarks of the situation today and why the first meeting of state parties to the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons is so important and why the Spanish government should participate. As we all know, Russia's invasion of Ukraine under the threat of nuclear weapons really has shown us how close we are to nuclear war. The risk of nuclear weapons use have increased, and a potential disastrous scenario where we see nuclear weapons being used in conflict is no longer an abstract thought, but something we need to think practically about. It's really important right now that all governments and also all people all over the world act, because if we continue down this pathway, we will see the use of nuclear weapons eventually. And the first meeting of the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons, first meeting of states parties, could not have come at a better time, at a more important time. It will be the first international UN conference on nuclear weapons since Russia started the nuclear weapons, threat. And it's really the only treaty that actually bans the threats to use nuclear weapons and the use of nuclear weapons. So it's really the only legal instrument that is able to adequately respond to this really threatful situation. We are expecting around 100 governments to participate. We are hoping that this will be an opportunity for governments to strongly condemn the threats to use nuclear weapons. And this is really urgent that all governments do. We've seen these last few months a rapid normalization of the use of nuclear weapons that is very dangerous, legitimization of Russia's behavior. There's really, therefore, an urgent need that governments attend this meeting, including the Spanish government, to strongly condemn any use and any threat of use of nuclear weapons and make sure that we stigmatize and delegitimize this kind of behavior from Russia. And this is important because we need to fight this normalization of nuclear weapons. We're seeing increased spending on nuclear weapons, increased nuclear arsenals. We are really going down the wrong pathway. So each government has to decide if we're going to be continuing down that pathway and that will lead us to nuclear war, or if we will take the other way and support the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons. So at the first meeting of state parties, this is really the most realistic and practical way to address Russia's threats to use nuclear weapons. And together with over 100 governments, international organizations like the Red Cross, the United Nations, and civil society, people will come together to really oppose Russia's nuclear threats. Several other NATO states
such as Germany and NATO and other allied states, such as Sweden and Finland, are showing responsibility and attending this first meeting. We really would urge the Spanish government to be a responsible actor in the international community and do the same. And this is, of course, because this is what the Spanish people want. Both Catalan and Spanish civil society and the public of this country really supports the Treaty on the Prohibition of Drugs and wants Spain to sign the treaty, but even before that, to join as an observer to attend these meetings and join in the worldwide condemnation of the Russian nuclear threat. So I'm sure my colleagues will be able to ask more questions, but this meeting is very important and we're happy to provide more information on also how to attend the conference and how to watch the live stream if you're not attending the conference. So don't hesitate to reach out to our partner organizations in Barcelona, but also to IFE directly. Thank you very much. Us agraïm a la Beatriz Fin que s'hagi enviat aquestes paraules. Si algú necessités, tenim la traducció disponible, però en qualsevol cas la Beatriz doncs, ha fet un marc pel que seria la importància i l'urgència d'atendre a la conferència d'estats parts a Viena i, òbviament, entre moltes altres coses, ha animat el govern espanyol a participar-hi, que és el missatge principal que avui volem transmetre. Sense més preàmbuls, us passaria la paraula a les diverses representants de les diverses entitats que ens acompanyen, una mica doncs, per expressar la seva visió i el seu clam en aquest sentit. Per tant, Carme. Gràcies. Vale. Gràcies, Jordi. Començaré una mica repetint les paraules que deia la Bea Trisfin en el seu vídeo. Malauradament, o sortosament, les armes nuclears tornen a estar a l'agenda internacional. Degut a la invasió russa d'Ucraïna i les amenaces d'utilitzar armes nuclears, ha tornat a despertar el temor d'una guerra nuclear i ha dut les terribles conseqüències de l'ús de l'armament nuclear a primera plana de l'opinió pública. De la nit al dia, les velles creences sobre seguretat i dissuasió s'han capgirat al veure com Rússia no utilitza les armes nuclears com una eina de dissuasió, sinó que les utilitza per intimidar i coaccionar, per facilitar una agressió i proporcionar cobertura per crims de guerra i violacions dels drets humans. Però no hem d'oblidar que les armes nuclears, des de que existeixen, des de que es van utilitzar per primer cop sobre les ciutats de Hiroshima i Nagasaki i durant molts anys després amb assajos i proves nuclears, constitueixen el perill més gran per la seguretat i la salut de les persones i del planeta. Són les úniques armes de destrucció massiva que fins no fa gaire no havien estat prohibides i constitueixen el perill, com he dit abans, més gran contra la humanitat. I tot i saber del seu perill, segons les últimes dades del CIPRI fetes públiques aquest dilluns mateix, existeixen encara al món 12.705 armes nuclears en mans de les 9 potències nuclears. Totes elles més de 100 vegades més potents que les bombes que van esclatar sobre Hiroshima i Nagasaki. D'aquestes armes, quasi bé 4.000 estan desplegades amb forces operatives i d'aquestes 2.000, pràcticament totes a mans dels Estats Units i Rússia, es troben en un estat d'alerta operativa alta. Què vol dir això? Que estan a punt per ser utilitzades. Aquestes són, com he dit abans, les úniques armes de destrucció massiva que no havien estat prohibides fins no fa gaire i l'única manera d'evitar els efectes catastròfics de qualsevol detonació nuclear, ja sigui accidental o intencionada, és la prevenció d'aquestes explosions. I per prevenir cal evitar aquestes explosions i l'única manera d'evitar-les és prohibir-les i avançar cap a la seva eliminació. I amb aquest objectiu va néixer l'any 2007 la campanya internacional per la prohibició de les armes nuclears, que des d'un bon inici va fer un gir en el debat públic sobre desarmament prioritzant les conseqüències humanitàries de les detonacions nuclears. 10 anys intensos de feina van aconseguir que l'any 2017 Nacions Unides iniciés conversacions diplomàtiques i al juliol d'aquell mateix any s'adoptés el Tractat Internacional sobre la Prohibició de les Armes Nuclears, amb el vot de 122 països.
A l'octubre del 2020, aquest tractat és una norma internacional que a partir d'ara converteix les armes nuclears no només en immorals i il·legítimes, sinó també en il·legals i estan prohibides. De la mateixa manera que es van prohibir les bombes de dispersió, les mines antipersona, les armes químiques i les armes biològiques. I tots aquests tractats configuren uns tractats basats en la llei humanitària, és a dir, que prioritzen, estan prohibides per l'efecte i per les conseqüències humanitàries que provoquen, és a dir, pel dany a les persones. Aquest tractat, a l'octubre del 2020, va aconseguir les 50 ratificacions necessàries per a la seva entrada en vigor. I tres mesos després, el gener del 2021, aquest tractat va esdevenir norma internacional. El tractat, entre d'altres coses, prohibeix fabricar, construir, transferir, emmagatzemar, utilitzar, amenaçar amb utilitzar armes nuclears i estacionar-les en el territori dels països que han signat el tractat. A més, aquest tractat és el primer tractat de desarmament nuclear que també prohibeix les proves i els assajos nuclears, perquè encara no tenim ni ha entrat en vigor cap tractat que prohibeixi les proves nuclears. Per tant, és el primer tractat internacional que té unes obligacions positives i que exigeix als estats parts, però no només, assistència i reparació a les víctimes i reparació medioambiental, assistència i ajuda i cooperació internacional i, a més, un article molt important per la campanya, que és la universalització del tractat, és a dir, treballar per tal que cada vegada hi hagi més països que s'adhereixin al tractat i que estiguin en la línia del desarmament nuclear. A més, aquest tractat és el primer tractat multilateral amb un enfocament de gènere, perquè reconeix l'impacte desproporcionat i específic de les detonacions nuclears i de la radiació ionitzada sobre les dones i les nenes, i qüestiona el discurs imperant patriarcal sobre desarmament. Com deia la Bea en el seu vídeo, aquest cap de setmana que ve, del 18 al 23 de juny, tindrà lloc a Viena la primera conferència d'estats parts. Aquesta conferència començarà a assentar les bases per començar a implementar el tractat sobre la prohibició de les armes nuclears, sobretot en els seus articles 6 i 7, que són les obligacions positives del tractat i que responen precisament a l'enfocament humanitari que exigeix als estats part assistència i reparació ambiental, cooperació i assistència internacional. Aquesta conferència està com dividida en tres parts, per a aquells que no ho sàpiguen. La part central és del 21 al 23, on hi haurà la conferència diplomàtica, on assistiran a tots els membres diplomàtics dels estats que han ratificat el tractat, però també als estats observadors. Què són estats observadors? Són aquells estats que, amb una invitació expressa del secretari general de Nacions Unides, sobretot als països membres de l'OTAN, a les 9 potències nuclears i a tots aquells països que estan sota el paraigua nuclear, perquè assisteixin a la conferència com a països observadors. I entre ells, aquesta invitació va arribar al president del govern espanyol. Per tant, des d'aquí fem una crida a que el govern espanyol assisteixi a la conferència de Viena del 21 al 23, que tindrà lloc la conferència diplomàtica, on es començaran a assentar les bases per començar a implementar el tractat, fixant calendaris per l'eliminació d'armament nuclear, fixant calendaris per com es poden compensar i assistir a les víctimes, com es poden reparar els entorns contaminats, etc.
El dia 20, a més, tindrà lloc la conferència internacional sobre l'impacte humanitari de les armes nuclears. En aquesta conferència, experts en el camp científic, mèdic i humanitari donaran tota mena d'explicacions de quin és l'impacte real d'una detonació nuclear, per exemple, en una zona superpoblada com podria ser Europa. I tot el que pot provocar, no només a nivell immediat, a nivell de víctimes mortals, sinó també a nivell a mig i llarg termini pels sistemes econòmics, socials i també pel planeta. A la tarda d'aquell mateix dia tindrà lloc la conferència de parlamentaris. Uns 100 i pico, bueno, no me'n recordo exactament el nombre, han confirmat l'assistència, parlamentaris de diferents estats assistien a aquesta conferència, on se'ls convidarà a plantejar estratègies, idees i plans d'acció per tal de pressionar els seus governs respectius perquè acabin ratificant el tractat sobre la prohibició de les armes nuclears. Per tant, la conferència de Viena, com deia la Bea, és probablement la primera i única i únic espai diplomàtic i multilateral per donades les circumstàncies de conflicte obert a Ucraïna i amb l'amenaça de la utilització d'armament nuclear, per tal de que surti una declaració política forta de condemna a la tinença d'armes nuclears i a la urgència d'avançar cap al seu desarmament. Potser ho deixaria aquí i donaria la... Val, gràcies, Carme. Passem la paraula a Teresa Fortuny, membre del Centre de l'AS i experta en aquests temes, igual que el Xavier, que també està a la sala. Gràcies. Bon dia a tothom. A mi em toca donar una mica de dades. Actualment hi ha 9 estats nuclearment armats al món. Estats Units, Rússia, la Xina, el Regne Unit, França, Israel, Pakistan, l'Índia i Corea del Nord. Ja ens ha dit la Carme que, segons el CIPRI, a principis d'aquest any d'enguany, del 2022, hi ha 12.700 armes nuclears. Més del 90% estan en mans dels Estats Units i Rússia. I hem de dir que la potència global, diguem, de totes aquestes 12.700 armes nuclears és l'equivalent a 100.000 explosions com les de Hiroshima i Nagasaki. Tots aquests estats nuclears tenen programes de modernització dels seus arsenals. Destaca, sobretot, el pressupost del programa nord-americà, que tindrà una durada de 30 anys, i que, segons estimacions de l'Oficina de Pressupostos del Congrés estatunidenc, per aquests 30 anys de durada arribarà a 1,5 milions de milions de dòlars. La despesa anual de l'any 21 en arsenals nuclears va arribar a 82.400 milions de dòlars. Estats Units, tot sol, hi va destinar 44.200 milions de dòlars. I això és més del doble del que van destinar la Xina, 11.700 milions, i Rússia, 8.600 milions. Diversos informes de la Creu Roja Internacional i de Nacions Unides van concloure que seria impossible fer front a les repercussions de l'explosió d'una sola bomba nuclear sobre una ciutat. El sistema sanitari, que ja estaria malmès, danyat per la mateixa explosió, no podria assumir les necessitats assistencials. El cos de bombers quedaria igualment danyat, de forma similar, i, evidentment, quedarien destruïdes o pràcticament infraestructures com el clavegram, el subministrament elèctric, d'aigua, de gas, les telecomunicacions, les vies de comunicació. D'altra banda, estudis, diguem, matemàtics de simulació atmosfèrica demostren que l'explosió de menys de l'1% d'aquest arsenal mundial, l'arsenal total que hi ha actualment, provocaria una modificació en el clima a escala planetària, de forma que canviarien, diguem, el règim de pluviometria, la temperatura, la insolació, i això repercutiria en una reducció dràstica de la producció d'aliments i podria portar a patir risc de fam, el risc de patir fam a més de 2.000 milions de persones.
De fet, la mera existència d'armes nuclears ja porta implícit una sèrie de riscos greus per a la humanitat. Potser el que ens inquieta més a nosaltres és que simples errors, dic simples, vull dir que simplement amb un error de detecció d'un suposat atac nuclear, s'han donat diversos episodis al llarg de la història, malauradament, i aquestes simples falses alarmes han estat a punt de desencadenar contraatacs nuclears i, per tant, ja directament una guerra oberta nuclear. I, a més, hi ha hagut, de vegades, l'origen ha estat foteses, o sigui, errors tecnològics, defectes tecnològics o de percepció, que a vegades han estat veritables foteses. En resum, la detonació de qualsevol de l'armament nuclear significaria danys sobre la població i sobre el medi ambient a una escala inimaginable. I a més no es restringeix en espai i temps, sinó que els seus efectes diguem, serien a llarg termini i irreversibles pel que fa a la, diguem, a la salut de la població, al medi ambient, a la producció d'aliments i a la salut humana. Bé, ho deixo aquí perquè tenim molt poc temps. Gràcies, Teresa. Passo la paraula a Francesc Simó, president de Greenpeace Espanya. Gràcies. Hola, gràcies per la invitació. Bueno, ja una mica ja s'ha exposat, així grosso modo, quin és el context, quins són els plantejaments objectius del tractat, amb el qual aquí no incidiré més. Nosaltres com a organització, bueno, suposo que més o menys ja igual teniu informació, l'any 71 un grup de joves es va pujar amb un trasto d'embarcació i se'n va anar cap a Alaska precisament per evitar una explosió nuclear dels Estats Units que es feia a Alaska, i allò va ser el naixement de Greenpeace. Amb aquests 50 anys, doncs, bueno, hem apoyat tots els esforços de la comunitat internacional per prohibir en primer lloc les armes nuclears i després per eliminar-les. Ara, en aquests moments, doncs, bueno, estem sota amenaça. Com ja hem dit, hi ha una amenaça, és una guerra aquí a Europa. A Rússia ja ha fet l'amenaça que podria utilitzar com a demostració de força. I pel que s'està veient també, els arsenals nuclears en aquests moments, totes les potències estan en fase de renovació o inclús d'expansió. Llavors això és un perill latent que ja tenim aquí mateix. Com a organització nosaltres li afegim un altre aspecte, que és l'emergència climàtica, que pensem que l'emergència climàtica pot aportar elements de conflicte que vindrien agreujats per la possible utilització d'armament nuclear. Tindrem, bueno, a partir de tot el que ja més o menys podem saber del canvi climàtic, onades de calor, dificultat per accés a l'aigua potable, recursos tant alimentaris, pot provocar problemes d'alimentació a parts importants de la humanitat, i això realment per nosaltres ve també vinculat al consum o l'utilització exhaustiva dels combustibles fòssils, que també ho considerem que és una arma de destrucció massiva. Llavors, són dos variants o dues parts d'un mateix conflicte. Tot el que és l'amenaça nuclear i l'emergència climàtica són dues amenaces complementàries que hem de tractar. Davant d'aquestes amenaces, doncs, bueno, creiem que el tractat de prohibició d'armes nuclears és una oportunitat realment històrica per avançar cap a la pau. Ha sigut un treball, jo crec que important, molt important per organitzacions com les que estem aquí, però ara hem de donar un altre pas, i el que demanem al govern d'Espanya, al govern espanyol, és que realment s'incorpori, realment, encara que sigui en aquest primer pas a nivell d'assistent com a oient, encara que sigui, però que sigui capaç i tingui la valentia de tirar endavant, o de, com altres països ho estan fent, Alemanya, Suècia, Noruega, que malgrat ser membres de l'OTAN estan disposats com a mínim a participar-hi. Doncs que Espanya també doni aquest pas. En definitiva, que tots els éssers vius, tots, no només els humans, tots els éssers vius tenim dret a un planeta saludable, i això també vol dir que tenim dret a una convivència basada en la justícia i sense amenaces de cap tipus. Aquesta és una mica la posició que tenim com a organització. I una mica és per no repetir coses que ja s'han dit abans i que crec que ja estan molt clares. Perfecte, gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Aprofito per comentar-vos que avui traiem a la llum pública una publicació, un informe sobre el tractat, sobre què suposa el tractat, i bueno, que posem a disposició dels periodistes que esteu a la sala i els que esteu online, doncs us ho fem enviar el PDF ràpidament perquè també el pugueu tenir.
I ara donarem la benvinguda a la Laura Alonso. Hola, Laura, estàs aquí? La Laura Alonso és membre de la Lliga Internacional de Dones per la Pau i la Llibertat, la secció espanyola d'aquesta lliga, i a més és membre de la campanya estatal 10 razones per apoyar el Tepan. Uh-huh. I si nos escuchas, Laura? Sí, yo sí os escucho. Pero no te vemos. ¿Ahora me escucháis a mí? Sí. Sí, sí, te escuchamos. Oímos tu voz, sí. Pero no te vemos. Bueno, pues eso no sé si está en mi mano. Ah, a ver. A ver. Espera un momento. Creo que está en manos de quién. Ah, parece que tienes la cámara desactivada, parece. Nos dicen. Yo no lo veo desde aquí del monitor, pero... Pues en principio no tendría por qué. No suele estar siempre... Disculpadme. ¿Podéis verme, no? Pues no sé qué decir. Está... Sí, parece que está desactivada. No sé si has hecho algún... No he desactivado nada. Lamento, si no... Bueno, no quiero entreteneros. No pasa nada si queréis. Lo intentamos solo con la voz. Sí, no. Oír tu voz lo queremos oír. Y tu opinión y valoración sobre todo eso. O sea que... No veo... Adelante, Laura. Forma, ¿por qué razón está? Creía que estaba cerrada por el anfitrión. Bueno, en cualquier caso, bueno, saludaros, muchas gracias, Jordi, buen día a tothom. Es una gran suerte de poder estar hoy compartiendo con todas vosotras y vosotros esta sesión. Agradecer a Fundipau en la organización de esta rueda de prensa en este momento tan inminente de la conferencia, ¿no? Y a todas las organizaciones que hoy estamos participando, ¿no? Y a toda la información detallada y rigurosa que nos estáis ofreciendo. En realidad, me gustaría decir que no es casualidad que este esfuerzo, esta iniciativa de hoy, de esta rueda de prensa, se lleve a cabo por organizaciones de Cataluña, porque es sabido y reconocida la larga tarea que sobre esta cuestión se lleva haciendo en Cataluña, ¿no? Y también el apoyo mayoritario de la población catalana a la campaña de ICAN y al tratado sobre la prohibición de las armas nucleares, pues como se viene un poco constatando en tantas ciudades y municipios que han aprobado mociones y resoluciones pidiendo un mundo libre de la amenaza nuclear, ¿no? Deciros que eso es toda una inspiración. Y bueno, lo habéis sido también para la campaña 10 razones para la firma del TEPAN, que es una campaña que tiene como objetivo unir a entidades y organizaciones de todo el Estado para sumar esfuerzos, reflexiones y análisis con el objetivo de lograr la adhesión del Gobierno de España al tratado. Desde septiembre pasado, cuando nadie realmente nos hacía caso, cuando buscar un hueco para publicar un artículo sobre el TEPAN era complicado, comenzamos a trabajar varias organizaciones juntas, ¿no? Publicando análisis sobre la amenaza nuclear, a colaborar también con entidades que anteriormente no tenían entre su tarea principal esta cuestión, pero que sí que comenzaban a visualizar la oportunidad que ofrece para la paz este tratado que ya está en vigor, ¿no? En realidad somos más de 40 entidades, más de 40 entidades a nivel estatal, las que integramos la campaña y todas las que estáis, muchas de las que estáis en la mesa hoy, y trabajamos para que muchas más personas y organizaciones se unan a la petición al gobierno español para que se adhiera al tratado. Y como un primer paso clave, ¿no? Que asista a la conferencia de Viena, como ya habéis estado indicando, ¿no? Pero porque esto ya no es una cuestión de personas y organizaciones que tradicionalmente trabajamos por la cultura de paz. Nuestra organización, somos la sección española de la Women's International League for Peace and Freedom, WIF en sus siglas en inglés,
Somos una organización centenaria de mujeres pacifistas que se fundó en 1915 como una respuesta a la sinrazón de la guerra, todas las guerras, ¿no? Y entre las cuestiones fundamentales que en 1915 se acordaron en la primera conferencia de esta organización, entre sus primeras 20 resoluciones, se trataba de buscar una paz desarmada y con justicia que hiciera del acuerdo y el arbitraje la base de las relaciones entre países, ¿no? Y que incorporase los saberes y la experiencia de las mujeres como una aportación central, ¿no? Para sociedades más pacíficas y justas. Y es por ello que el tratado, el TEPAC, es para las mujeres de WILF una herramienta fundamental para la construcción de la paz en el mundo. Es esa otra manera de hacer que nace de la participación de personas y colectivos diversos, víctimas y sociedad civil, ¿no? Y que ofrece una alternativa real a la toma de decisiones sobre la paz y la guerra de estructuras poco representativas democráticamente. Es la buena noticia que necesitamos hacer real. En la elaboración y aprobación y entrada en vigor del TEPAN ha requerido del esfuerzo de muchas personas y organizaciones, y ahora tenemos un tratado que forma parte del derecho internacional y que puede ser la llave y un horizonte para la esperanza. Nosotras creemos que ahora nos corresponde a cada quien en su posición hacer todo lo que esté en nuestras manos para lograr que la prohibición de las armas nucleares sea efectiva. Y eso interpela a nuestro gobierno, a todos nuestros y nuestras representantes políticos, a todos los agentes sociales y a la sociedad civil en su conjunto, y por supuesto a los medios de comunicación. Si queremos la paz, debemos trabajar para la paz, ¿sí? Es a nuestro juicio que el gobierno español tiene una excelente oportunidad para ejercer un liderazgo de paz ante sus socios de la Unión Europea y de la OTAN, alineándose con la voluntad mayoritaria de la población española y mundial en favor de la prohibición efectiva de las armas nucleares. Por ello reclamamos al gobierno español que participe como Estado observador, como lo harán Alemania, Noruega, Suecia y Suiza, como ya bien habéis indicado, ¿no? Y nos hacemos una pregunta: ¿puede un presidente de un gobierno considerar que ha realizado bien su tarea sin haber hecho todo lo posible por eliminar la amenaza nuclear sobre la población a la que representa? Estamos hablando de una gran responsabilidad ante una amenaza cierta y creciente. Es por ello que pedimos al presidente del gobierno que confirme su presencia, la presencia de España como Estado observador en la conferencia de Viena, porque lo sensato es lo conveniente y es lo correcto, ¿no? Que reconozca el trabajo de la sociedad civil en la tarea de la construcción de la paz. Demos una oportunidad a la paz. Y lo dejo aquí. Muchísimas gracias, Laura. Un abrazo. Un abrazo y lamento el problema con la conexión de la cámara. I després d'haver sentit el testimoni i la valoració de diverses entitats, passem també a xarxes d'entitats, que per tant representen molta societat civil. Tenim aquí en Luca Gervasoni, que és president de la FEDE.cat, que agrupa més de 100 ONGs de pau, justícia global, drets humans a Catalunya, i per tant en aquest sentit doncs, també ens transmet la seva demanda i la seva valoració sobre tot això. Gràcies, Luca. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies, Fundipau. Ho deien també les companyes i companys de taula. En l'actual context de la guerra a Ucraïna, l'amenaça nuclear ha deixat de ser cosa del passat i forma part del nostre present. En aquest context, com a president de la FEDE.cat, en representació de 125 entitats que prenen les principals ONGs de Catalunya, volia expressar el nostre ple suport a la campanya per l'abolició de les armes nuclears ICAN, en la mesura en què també a través d'Alderas i de Fundipau hi som presents i en formem part. Crec que és molt important reconèixer la bona feina que s'ha fet, impulsant-lo, aconseguint la seva adopció, fins i tot rebent el Premi Nobel de la Pau, perquè és un bon moment per reconèixer-ho. I a partir d'aquí, si hem decidit ser presents en aquesta roda de premsa, és per fer demandes concretes al govern espanyol. Com us deia, en nom d'aquestes 125 entitats ens agradaria demanar tres qüestions. La primera,
El missatge armamentístic, el suport implícit a l'armament nuclear, no en representa. I no tan sols no en representa nosaltres, entitats de pau, drets humans, de justícia global. No representa el 89% de la població del propi estat espanyol que a través d'una enquesta ha declarat que volen que s'aboleixin les armes nuclears. Creiem que és el moment de que ens facin cas. Dos, exigim que signi aquest tractat per l'abolició de les armes nuclears. I tres, com un primer pas, igual que han fet Alemanya, Noruega, Suècia o Suïssa, que tenen els mateixos o molt similars compromisos internacionals i han decidit assistir com a països observadors a la propera conferència del juny, creient que és el moment que l'estat espanyol faci com a mínim aquesta passa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Luca. I també passem la paraula a Miguel Carrillo, que és membre de la Junta Directiva de la Coordinadora Estatal d'Organitzacions per al Desarrollo. Moltes gràcies, Jordi. Des de la coordinadora, en primer lloc, excusa la presència de la seva presidenta, Irene Bello, que avui per raons d'agenda, i és cert, no podia estar. Des de la coordinadora, de la qual forma part de la FEDE i altres organitzacions i coordinadores de tot l'Estat, per suposat, donar ple suport a exigir, incorporar les exigències que ara mateix deia el nostre company, en Luca, i afegir simplement, jo crec que, un tema central a tot això que ja s'ha dit, no? I que no cal repetir. I és l'exigència de coherència de polítiques en matèria d'acció exterior. Estem en aquest moment reformant la llei de cooperació per tot l'Estat, en una reforma de tot el sistema per la qual la demanda principal era situar la cooperació per la pau, pels drets humans, pel desenvolupament, en el centre de l'acció exterior. D'alguna manera tot això sobre el paper s'ha recollit, la llei sembla fer-se ressò d'aquesta demanda de coherència de polítiques, de començar a incorporar aquesta visió on la pau, la construcció, no la destrucció, comença a sumar, però la força dels fets és una altra. I un exemple claríssim d'aquesta incoherència de polítiques, d'aquesta poca apropiació de la construcció de la pau, sense la qual és impossible crear condicions per a un desenvolupament just, per a la creació, pel treball, per a una justícia global, és ni tan sols l'assistència a la reunió d'aquest cap de setmana del Tractat de no proliferació d'armes nuclears. En aquest sentit, la nostra exigència pel govern espanyol, per la resta de governs d'aquesta Europa o d'aquest Occident democràtic, és que es replantegi aquesta posició bel·licista, aquesta posició militarista, aquesta normalització de continuar alimentant conflictes, ni que sigui amb la pujada del pressupost armamentístic que es preveu els propers anys, i que entomi realment i de manera sincera aquesta coherència de polítiques i situar en el centre d'aquesta acció exterior de tots els països, començant per l'Estat espanyol, aquest treball sincer per la construcció de la pau, els drets humans i la justícia global en general. Reformem aquesta demanda de coherència de polítiques i que, en aquest cas, però en tots els casos al voltant de l'alimentació de conflictes, veient com Espanya continua permetent la venda d'armes a altres conflictes oblidats, com el del Iemen i d'altres, ens agradaria que comencessin a fer-se passos realment en aquesta direcció. Moltes gràcies per l'ocasió. Des de la coordinadora estem incorporant, evidentment, aquesta coherència. Aquest any hem obert un eix de treball al voltant de la pau, i reconeixem i pensem que l'exemple de la FEDE en aquesta visió ha estat inspirador i crec que és el camí a seguir. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel. I res, només per acabar, recordar, ens ho he esmentat, però val la pena potser també situar ràpidament que la demanda de participació en aquesta conferència diplomàtica és una demanda que ha expressat reiterades vegades el secretari general de Nacions Unides, Antonio Guterres. És una demanda que la Creu Roja Internacional, l'organització humanitària de primer nivell, reclama constantment també. És una demanda que més de 60 ajuntaments a Catalunya, tots els màximament més poblats
i uns quants també de l'Estat han demanat també mocions municipals doncs, que el govern espanyol participi. Les organitzacions que som avui presents, també el Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, en Jaume Pedrós també ens ha fet arribar la seva adhesió. I dir-vos també, finalment, un manifest que també us donem a conèixer, que una trentena de persones de l'àmbit científic, de l'àmbit social, cultural, periodístic, doncs també s'han afegit a aquesta demanda que estem expressant avui. Després us repartim la llista, però tenim persones com Santiago Albarrico, Rosa Maria Calaf, en Jordi Camí, en David Fernández, Marina Garcés, Daniel Inerariti, Edu Medina, Gerard Ramoneda, Olga Rodríguez, Toni Soler, la Fabella de Sant Juan, és a dir, moltíssima gent que està també acompanyant-nos en aquesta demanda, que allò raonable, allò sensat, és que el govern espanyol, allò segur, és que el govern espanyol participi en aquest procés diplomàtic, en aquesta finestra de oportunitat diplomàtica que s'ha obert i que no té cap sentit del món deixar-la passar. No? I per tant, doncs, ho hem aquí a la roda de premsa, gràcies a totes les persones que hi heu participat i gràcies als que heu vingut també. I si hi ha qualsevol pregunta, qualsevol qüestió, doncs, òbviament, estem a la disposició. Gràcies.